Què tal, com estan? Benvinguts a aquesta entrevista que avui realitzem el dramaturg i guionista Jordi Galceran. Segur que si són persones interessades en el teatre, en el món de les sèries televisives, és una figura que saben perfectament que en els últims anys ha esdevingut un nom de primeríssima fila a la vida del teatre i de la televisió de ficció al nostre país. Jordi Galceran, què tal? Gràcies per acompanyar-nos. Estupendament. Jordi Galceran és un dels coautors de Nit i Dia, i és per aquí que podríem començar aquesta entrevista. Després de la segona temporada, quin balanç fa? Jo estic relativament satisfet. Mai estàs satisfet completament de les coses que fas, i això és bo, però jo crec que hem pogut fer la sèrie que hem volgut, que això és molt difícil quan és que és un país petitet com aquest, on les opcions per fer aquest tipus de productes són molt poques, i després del resultat dius, hi ha coses que podien sortir millor, coses que podien sortir pitjor, però crec que hem tingut un nivell de producció molt bo, hem tingut un repartiment molt bo, hem tingut uns directors molt bons, i el resultat final jo crec que és satisfactori. Queda molt de la Bíblia per desenvolupar? Nosaltres hem anat tirant temporada a temporada. Vam fer una primera temporada amb una història tancada, una segona temporada amb una història tancada. Si TV3 s'anima, que encara no ho sabem, a fer una tercera temporada, doncs tornarem a fer una història tancada, i jo crec que si la fem serà la darrera. Per què? Perquè allargassar massa els productes jo crec que no és bo, a menys que estiguis doncs amb un serial, o per aquest tipus de productes on les històries són tan potents i són tan passades de voltes, exagerades, arriba un punt que si ho allargues massa et veus obligat a crear històries que hi ha la credibilitat. I nosaltres intentem fer una sèrie que sigui creïble dintre de l'exageració i de portar les coses fins al límit, intentem que tingui versemblança. Quan em parlava de les limitacions per tirar endavant el 100% de la idea, o de les insatisfaccions de no haver-ho aconseguit del tot, on estan aquests obstacles? En els diners, en la producció? Estan els diners, estan en la producció, i també estan en una cosa més conceptual, que és que al treballar per una cadena generalista com és TV3, i amb un producte de gènere com és aquest, hi ha coses que tu mateix t'autocensures, perquè saps que hi ha uns límits que no pots passar. Hi ha uns límits de, diguem-ne, violència, de sexe, de portar les històries fins a un cert nivell on serien difícilment suportables per un públic generalista i que la cadena no les acceptaria. Llavors intentem jugar amb aquest límit. Això et coarta. Sí, a vegades també et dona peu a tenir millors idees, però això et talla. I aquests límits hi són. Passa que, tenint en compte això, jo crec que hem estat molt lliures a l'hora de fer aquesta sèrie, i poques coses ens ha tallat la cadena que nosaltres no ens haguéssim tallat abans. Bueno, això li anava a dir. De fet, semblaria que Nit i Dia ha cobert un tram més de límits televisius, no? Mm-hmm. Anant més enllà. De fet, vostès la tenien amb un calaix, aquesta sèrie? Bé, aquesta sèrie la vam pensar fa potser 5 o 6 anys o 7 ja, i la vam portar a TV3, i en aquell moment TV3 ens va dir que no era una sèrie per TV3, vull dir que traspassava una mica aquests límits per una audiència general i tal. I què deu haver passat en aquests 5 o 6 anys perquè ara no els traspassi? Jo crec que el panorama televisiu general ha evolucionat, també les persones que portaven el departament de dramàtics a TV3 van canviar, i al cap d'uns anys nosaltres vam dir, treballàvem amb Mediapro, era la productora que hi havia darrere d'aquesta sèrie, i vam dir, bé, aquesta sèrie ens agrada, anem a provar de portar-la a Espanya, a cadenes espanyoles. Abans d'això vam fer un dossier nou de presentació de la sèrie, i bueno, abans d'això tornem a TV3 a veure, i vam tornar amb aquest dossier nou i ens van dir que sí. I dic, doncs vinga, la farem. No, ho dic perquè aquella idea que una idea és bona o dolenta quan li arriba, en funció de quan li arriba el seu moment. Si li arriba el seu moment és bona, i si no... Sí, has de trobar el moment, has de trobar les persones que hi creguin. Fer una sèrie és una cosa molt complicada, molt costosa, molt difícil. TV3 té capacitat per produir molt poques sèries, potser en pot fer 3 a l'any, i si en una s'equivoca molt, doncs ja és un llast que ha d'arrossegar, llavors s'ho ha de pensar molt a l'hora de tirar endavant una sèrie. Jo entenc que és difícil. I aquí jo crec que van prendre un risc important amb Nit i Dia,
perquè s'havia fet algun intent de fer alguna sèrie de gènere a TV3, però no s'havia fet mai. I TV3 sempre era doncs, aquella sèrie on sortien avis, sortien nens per tota la família, que fos blanca, i passar-te una mica, però no molt. I llavors anar amb una sèrie d'aquest tipus que és negra i de gènere, doncs era un risc i el van prendre, i jo espero que els hagi anat bé que continuïn. Bueno, les novel·les de la tarda de TV3, per dir-ho en termes molt de iaia, això de la novel·la de la tarda, han escalfat una miqueta l'ambient per acceptar transgressions, no? Sí, però també la diferència és el to. També, encara que a les telenovel·les hem vist, jo he treballat molt en telenovel·les, i hem vist incestos, i hem vist assassinats, i hem vist de tot... Això ja ha anat preparant el públic. Diguéssim. El to amb el que ho fas és diferent. Les telenovel·les tot és una mica bla bla bla, tot s'explica, i amb les sèries d'aquest tipus les coses es veuen, i és molt diferent veure les coses d'explicar-les, que passin una mica a l'habitació al costat, que passin davant teu. I aquest és el risc que ha pres TV3 amb aquesta sèrie, de dir, anem a fer una sèrie d'assassinats i de corrupció i farem que es vegi, que s'entengui, i sense amagar molta cosa, amaguem cosa, però no molta. És a dir, que no ha d'escriure tant. Amb una... Exacte. Quan tu escrius sèries amb aquest to, el millor diàleg és el que no cal escriure'l. Com més pots ensenyar les coses, fer-ho amb imatges, és una altra manera d'escriure, molt diferent de la telenovela. I llavors les coses vistes sempre són molt més crues, molt més dures. Yeah. Li ha agradat en general la interpretació? Sí, jo crec que una de les sorts que hem tingut amb la sèrie és el càsting que hem pogut tenir. Sempre hi ha doncs, algun personatge que dius aquí no l'hem acabat de quadrar, però molt pocs. I la sort que tenim a Catalunya, no sé si és una sort o una desgràcia, és que quan fas productes d'aquests pots comptar amb els millors actors del país. Pots triar els millors. Amb un altre ecosistema televisiu hi ha actors doncs, que només fan cine o que difícilment es posen, ara està canviant, o difícilment els veuràs en un serial. En canvi, a Catalunya els millors actors del país surten al serial. Això no passa enlloc més. De manera que, si la imatge és important i l'actor és important, però pel que sembla, Jordi Galceran no intervé ni en el càsting ni en la direcció. No. El Lluís Arcarazo, que és l'altre coautor de la sèrie, sí que és productor executiu i ha estat molt més integrat amb el càsting. No, a mi m'agrada escriure i ja està. La resta del procés el trobo bastant avorrit. A mi m'agrada inventar històries, és la meva feina. Inventar històries. Inventar històries i escriure-les, i després amb el teatre em passa el mateix. Vull dir, tot el procés de després és una cosa amb la que hi tens poca intervenció i que jo en crec que l'autor, sobretot amb el teatre, l'autor molesta. Ha d'arribar un director i uns actors i han de fer un viatge en el qual l'autor normalment molesta. I a més és que no tindria paciència per fer-ho, i és molt avorrit. Un rodatge és de les coses més avorrides del món. I estar allà hores i hores i no. A vostè li agrada escriure. Escriure amb quin propòsit? És la meva feina. El meu propòsit a l'hora d'escriure és... Allò, fer pensar. No. Reflectir la realitat, fer reflexionar la societat sobre els problemes contemporanis. No, per res. La meva idea a l'hora d'escriure és tan prosaica com guanyar-me la vida. I em guanyo la vida escrivint. Per guanyar-me la vida escrivint ho he de fer molt bé. He de construir històries que siguin apassionants, interessants, emocionants, divertides. I aquesta és la meva voluntat. El que hi pugui haver més enllà d'això, jo crec que no forma part de la meva feina. El David Mamet, que és un autor que jo admiro molt, diu que l'únic propòsit d'un dramaturg és que l'espectador s'estigui preguntant permanentment què passarà després. Si aconsegueixes això, has fet la teva feina. I per aconseguir això has d'explicar una història interessant, on els personatges siguin apassionants, on passin coses que toquin la sensibilitat de l'espectador. I si fas tot això, la història parla segur d'alguna cosa interessant. Segur que d'aquesta història tu pots treure'n reflexions i parlar-ne. Però això ho ha de fer l'espectador després, no ho ha de fer l'escriptor durant. És a dir, vostè és un caçador d'històries. Sí. Sí, jo... La majoria del meu temps, el 80% del meu temps, consisteix en buscar una bona idea per escriure. El fet d'escriure
ocupa el mínim del meu temps. Ja. Per mi el més difícil és saber sobre què escriure. Ja, quan tries la idea ja estàs triant bastant l'èxit i el fracàs, diguéssim. Sí, jo crec que el més valuós amb aquesta feina, i penso sobretot en el teatre, la televisió i el cinema és una mica diferent, però en el teatre sobretot necessites una bona idea. I una bona idea és molt difícil de trobar, perquè tot et sona fet, tot ho has vist, i crec que l'espectador de teatre vol anar a veure una cosa especial. I la meva feina és que aquesta cosa especial estigui en la història. Yeah. I quins mètodes té de cacera? La intuïció. Això és una cosa purament intuïtiva. I jo em passo el dia doncs, llegint diaris, mirant pel·lícules, mirant sèries, sempre amb aquesta idea de veure si pillo alguna cosa. Amb un bloc? No. Impressions. Sí, impressions. Quan una cosa t'atrapa, t'atrapa. I a vegades són barreges, no? I has vist... I copies coses i veus un personatge en una sèrie i això ho relaciones amb una notícia que has vist i de cop et surt una cosa nova i sents aquest efecte de dir sí, això està bé, però és una cosa purament intuïtiva. Llavors et poses a escriure i el que a mi em passa moltes vegades és que et poses a escriure i t'adones que no, que t'havia semblat que sí, ah, sí, però no, i això només ho descobreixes escrivint. I jo començo moltes obres però n'acabo molt poques. I comences i escrius 15, 20 pàgines i dius... M'he avorrit. No, no tira això, això no tira. Em pensava que tiraria, però no tira. No és tan interessant com imaginava. I a vegades tira. I això passa quan li passa un 50% de les vegades? Un... Més. Jo escric molt poques obres, en el fons. Jo crec que he acabat 10 o 12 obres de teatre i són molt poques pel temps que fa que em dedico a això. I és per això, perquè no sé escriure si el que escric no em sorprèn a mi mateix, no em diverteix. Televisió és diferent, és una feina, i tu ho fas, ho construeixes, i crees alguna cosa i ho fas, i ja està. Però el teatre és diferent, el teatre has de tenir una molt bona idea, i trobar una molt bona idea que sigui molt senzilla. Les bones idees sempre són molt senzilles. L'has de poder explicar molt ràpidament. Quan tu dius, estic escrivint una obra i comencen a explicar-te l'obra i porten 10 minuts, no, punyetes, amb una frase l'has d'explicar. I després, les bones idees tenen una altra cosa molt complicada, que és no només has de trobar una bona idea, sinó que has de saber que aquella idea és bona. Jo només ho sé quan escric, però jo sempre poso el mateix exemple, que és la cabra de l'Eduard Albi. Tu dius, tinc una idea per fer una obra de teatre. Dius, a veure, un home s'enamora d'una cabra. Dius, pinta bé. Dius, bueno, sí, pinta bé, o por favor, siguiente. O sigui, no s'enamora de la cabra. I el difícil és saber que en aquesta idea hi ha una obra de teatre. Ara, com que ja l'hem vista, i sabem que hi ha una obra de teatre excel·lent, diem, sí, era una bona idea. Però així, en brut, un home s'enamora d'una cabra, fins que no ho fas, fins que no tens la valentia d'escriure això tal com ho va fer ell, fent realment la història d'un home que s'enamora sincerament d'una cabra, però deu haver un procés també molt dur de dir no, la idea continua sent bona, sóc jo que no la sé desenvolupar, aquí dintre hi ha alguna cosa però no la sé treure, no? Pot ser. I aleshores potser és millor deixar-ho en un calaix i esperar 10 anys. De fet, hi ha molts escriptors que ho diuen, no? Que comencen coses i ho guarden i després s'ho tornen a mirar. Jo no prenc notes, però tinc un arxiu a l'ordinador que es diu Idees. Idees. I vaig posant coses i de tant en tant torno a entrar allà i miro coses que havia escrit. I recicla, li serveixen? Fa 15 anys. A vegades les treus i a vegades aquestes idees et serveixen doncs, per una sèrie que estàs fent, per crear una trama o crear un personatge i ho fa servir. Però sí, jo crec que la nostra feina consisteix sobretot en això, en estar permanentment buscant idees i de tant en tant en trobes alguna que funcioni. Jo he tingut molta sort perquè n'he trobat 3 o 4 que han funcionat, però jo no he tingut més de 3 o 4 bones idees en tota la meva vida. Professionals, m'imagino. Professionals. Sí, professionals, m'imagino. Les altres, zero. Jo li volia, si estava servint en safata, un comentari que quan tornés a casa li creés un bon ambient, però bueno, és molt lliure de rematar o no la pilota. En tot cas, vostè ara ja sap per què va triomfar tant el mètode Gronfeld, no, per exemple? No, en tinc ni idea. Si hi hagués una fórmula, amb això ja n'hagués escrit 6 més de mètodes Gronfeld. És una cosa on afecta la sort. I la sort ni la compres ni la vens. Vull dir, les feines creatives depenen de 3 coses. Del talent, del treball i de la sort. Tu tens el talent que tens. I jo sempre he pensat que el talent no millora amb el temps, no millora amb l'educació.
tu pots anar a molts tallers d'escriptura o el que sigui, augmentarà la teva cultura, la teva informació, però és com, hi ha gent que sap dibuixar i gent que no en sap. Jo em poso a dibuixar i no em surt res. I surt un altre i dibuixa un cavall i és un cavall preciós. I no ha anat a cap acadèmia de dibuix. Té aquest talent. Hi ha gent que canta i gent que no canta. I tenen aquell talent. Pots millorar la tècnica. Pots millorar la tècnica, però el talent no el milloraràs. Si tu no tens la veu, ja pots anar a classes d'òpera, que mai podràs cantar òpera, perquè no tens aquell talent. I amb l'esport passa igual. Tens, no, mirant vídeos de Messi no jugaràs com el Messi, perquè ell té aquest talent i ja està. Llavors tu l'únic que pots fer és posar-hi treball, és a dir, escriure, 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 escriure. I després hi ha un altre punt, que és la sort, que tampoc la compres ni la vens. Tens la que tens i tens la que et toca. Vull dir, jo n'he tingut molta. I amb aquestes tres coses és la manera com te'n surts a la vida, sobretot amb les feines artístiques. I d'aquestes tres coses només pots controlar una, que és el treballar. Posar-hi feina, posar-hi feina, posar-hi feina. I hi ha gent que hi posa molta feina i no se'n surt, perquè les altres dues no li han funcionat. I hi ha gent que treballa molt poc, però té molt talent i molta sort. I amb això ja tira. És molt injust, és molt injust això del talent. Et pot definir sort? Sort és sort, és estar en el lloc adequat, en el moment adequat. Jo, les dues primeres obres que es van estrenar perquè les vaig enviar dos premis, i les eren de Cota i Paraules encadenades, que ara s'ha reestrenat. I jo feia teatre aficionat i escrivia obres pel nostre grup i vaig dir, va, provaré, les enviaré. I vaig enviar una amb un premi i una altra amb un altre premi. I van guanyar les dues. Després vaig conèixer els jurats i sé que si l'hagués enviat al revés, no haguessin guanyat cap de les dues, perquè el jurat d'una no li agradava l'altra i el jurat de l'altra no li agradava l'una. I si les hagués enviat al revés, no haguessin guanyat cap. Però no ho sabia, cap... No ho sabia. Jo les vaig enviar sense saber res. Jo no estava ficat en el món del teatre ni res que se li assemblés. I llavors, pues, si ho hagués enviat al revés, jo no estaria aquí fent una entrevista al diari ara, perquè no hagués passat allò de tenir un cop de sort. Ja. Vostè era professor de literatura? Sí, jo vaig fer filologia i la primera feina que vaig tenir va ser de professor de català, però vaig estar molt poc temps, un any i mig, i després me'n vaig anar a treballar al Departament d'Ensenyament a portar una revista i vaig continuar treballant en ensenyament bastants anys. Però vostè sentia que hi havia un dramaturg a dins seu, que algun dia deixaria les aules? No, o sigui, jo mai vaig pensar de jove que em guanyaria la vida escrivint. Per mi el teatre era la meva afició, com per un altre és jugar a futbol sala, o anar a fer excursions per la muntanya. Com a actor també o només com a... Com a actor, com a director. I amb el temps doncs vaig començar a escriure comèdies, perquè a mi escriure sí que m'ha agradat sempre. Jo sóc de lletres, m'agrada escriure. Però sempre vaig pensar doncs, que això, que el teatre seria la meva afició. I un dia aquesta afició es va convertir en professió gràcies a aquest cop de sort. Gràcies a aquest cop de sort. El mètode del Gronholm l'han vist més de 2 milions de persones, no sé què, s'ha traduït a no sé quants idiomes, s'ha representat a no sé quants països. Tot això, què li ha ensenyat? Què ha descobert amb aquest èxit internacional? És una cosa que una mica, amb el temps, és com si li hagués passat amb una altra. Vull dir, és una cosa que la vas fer i... Però deu haver camins, no? És a dir, ha tingut camins, una repercussió en el futur. Clar, aquesta repercussió fa que, jo què sé, doncs, jo tinc un agent a Alemanya i quan acabo una obra li envio i ell la tradueix a l'alemany i s'estrena a Alemanya. Gràcies a que el mètode Gronholm. Perquè quan ell va dir, no, és que aquest, diu, aquesta obra, diu, de qui és? Aquest. Diu, és del mètode Gronholm. Sempre és, aviam si li ha sortit un altre mètode Gronholm. I això t'obre moltes portes, l'èxit t'obre moltes portes. L'èxit del teatre és molt rendible, tant com pel teu prestigi com a autor com econòmicament. Vull dir, tenir la xamba de tenir un èxit teatral t'obre moltes portes. Ja. I et deu donar més tranquil·litat per poder escriure el que vols? I... Sí, almenys tranquil·litat econòmica. Sí, això em refereixo. Sí. Tranquil·litat econòmica sí, perquè també econòmicament un èxit al teatre no és comparable amb escriure una sèrie o escriure una pel·lícula. No és com una maquineta que cada dia produeix quantitat de diners. I amb això he tingut molta sort i ara puc escriure amb aquesta tranquil·litat econòmica. Per altra banda, és més complicat, perquè un cop tens un èxit d'aquest tipus, doncs sembla que t'autoexigeixis. Bueno, això li anava a dir, vostè deu sentir una pressió, no?, com els futbolistes. Jo la vaig patir molt després de Dakota i Paraules encadenades. Es van estrenar les dues van tenir molt bones crítiques,
I jo vaig estar com 5 o 6 anys pensant, home, ara ets un autor de teatre, ara ja no pots escriure les tonteries que escrivies pel teu grup de teatre aficionat per fer-les un cap de setmana, ara has d'escriure coses, reflexions importants sobre el sentit de la vida i de la humanitat. És possible que això li digués Flotats, també? Bueno, això és una petita anècdota que em va passar després de Dakota i Paraules Encadenades. El Flotats em va convidar, s'estava construint el Teatre Nacional, estaven amb obres, i va parlar amb mi, és superamable, eh? El Flotats és una persona excel·lent. I em va dir, tu tens molta gràcia escrivint, però ara ja et tocaria escriure coses importants. I jo me'n vaig anar cap a casa amb aquest missatge. Ara he d'escriure coses importants. I vaig estar 5 anys pensant coses importants i no em va sortir res. Fins que gràcies també al TNC, d'alguna manera, ja havia passat tot el que havia passat. El Sergi Belver era director del Teatre Nacional i em va convidar a la primera edició del T6, que era una idea d'ell, on 5 autors estaven un any treballant en una obra i aquesta obra finalment s'estrenava. I gràcies a ell també vaig descobrir que el que havia de fer era tornar a escriure com si escrivís pel meu grup de teatre aficionat. Perquè si Dakota i Paraules Encadenades havien agradat, era perquè estaven escrites d'aquella manera i el mètode de Gronholm... Està pensat per un grup de teatre aficionat, sí, diguéssim. El mètode de Gronholm està pensat per divertir-me, jo, escrivint-la i divertir els que l'havien de fer i divertir els que l'havien de veure, que és com escrivia quan feia teatre aficionat. Vull dir, eren els meus amics, no els hi faré una cosa que no s'ho passin bé. No, si l'han de fer, que disfrutem. I han de venir la meva família i els meus amics. Però els hem de fer una cosa divertida i que sigui interessant. I aquest canvi de xip va ser d'on va sortir el mètode de Gronholm. I des de llavors intento escriure d'aquesta manera sempre. I tot i així, com que tot això sempre és molt relliscós, això tampoc és la fórmula magistral. És a dir, ara vaig a posar a escriure perquè això ho puguin representar els meus amics. Bueno, ja veurem si et surt l'èxit. No. De tota manera, això és Billy Wilder, eh? He fet pel·lícules que a mi m'hauria agradat veure. Només vull veure pel·lícules que m'entretinguin. Clar, és que entretenir és el més important d'aquesta feina. I entretenir no és una cosa baladí. És a dir, el teatre, el cinema, la ficció serveix per viure altres mons. Viure altres mons no és baladí. Entretenir-se és això, és sortir d'on ets i durant una estona viure en un altre país, viure en un altre temps. Això és fantàstic. I és el que t'ha de donar la ficció, aquest entreteniment, aquesta distracció. La distracció vol dir sortir dels teus problemes que tens cada dia, que tu ara has de pensar doncs, al diari, què he de fer, a casa, no sé què, i durant una hora i mitja o dues hores estàs a l'època medieval. I després què en treus d'això? Només la distracció, només aquest fet de poder viure una altra vida, és importantíssim, de sentir coses que tu a la teva vida mai sentiràs. A la ficció tu pots sentir... jo què sé, guanyar un premi Nobel o coses més desgraciades, que se't mori un fill, coses que espero que no et passin mai, però allà pots sentir-les i pots sentir aquesta empatia, pots saber coses que a la teva vida real no sabràs mai, sentir coses que a la teva vida real no sentiràs mai. Això és l'important de la ficció, que sentim coses diferents a les que podem sentir. Això et fa comprendre els altres, tenir empatia amb els altres, i quan veus algú que està patint allò, saps més o menys el que li passa, perquè ho has viscut a la ficció. I com que a més no et passa, tampoc no, diguéssim, no et crea un trauma. Bé, no sé que siguis un nen i vagis Bambi, però bueno, això seria... T'ha d'afectar, o sigui, t'afecta. Bueno, la prova és que la gent diu, com he plorat, que bé, és una pel·lícula, és que he plorat... I he... A mi m'ha passat sempre, vull dir, jo ploro molt al cine, sí? I ploro gens a la vida real. Vull dir, a mi, com a tothom, doncs t'han passat coses, t'ha mort gent que estimes, hi ha hagut problemes, i no ploro. I al cine em posen la musiqueta, es fan un petó i em cauen les llàgrimes. I dius, que raro, saps? Que raro. I és així. Sí, no l'inquieta? No. Aquesta falta d'empatia amb la realitat? No ho sé, vull dir... Potser és que no tinc sentiments, eh? Jo a vegades ho penso, que tinc pocs sentiments. Tinc una amiga que sempre diu, tens dos sentiments, eh? Amor als animals i respecte a la gent gran. Ja està. I respecte a la gent gran. No. Costa molt plorar a la vida real. És molt difícil, no és tan fàcil, eh? I en canvi, quan estàs al cinema, allà a les fosques o a caseta, jo amb la meva dona ens fem un tips de plorar veient pel·lícules. I a vegades et fa com vergonya, no? Que estem allà a la tele i dius, mira, mira, tots estem allà plorant. Vostè, posat a Amèrica, què faria? O li passaria com a Woody Allen, que diuen que les pel·lícules que ha fet a Europa no són tan bones? No ho sé, no ho sé. Jo crec que
fer històries és igual a tot arreu. Jo el mètode Gronholm hem intentat vendre-la moltes vegades als Estats Units i encara ho estem fent. I havia d'anar a Broadway? O... havia d'anar a Broadway. Bueno, hi ha hagut tot d'històries que no ha pogut ser, però tenim esperances que algun dia es podrà fer. Però el que vull dir és que he anat allà diverses vegades, he parlat amb productors, he parlat amb directors, he anat a assajos, he conegut gent, i els seus problemes són exactament els mateixos que els que tenim aquí. Ells no saben res. Correcte. De la mateixa manera que nosaltres no sabem res quan fer una obra. Li podria dir bastant semblant del periodisme, sí. I l'única diferència, bueno, és que... és que són molt bons. Sí, però no són molt bons, eh? Són tan bons o tan dolents com aquí, eh? Hi ha gent bona i hi ha gent dolenta, el que passa que per ells el món de l'espectacle és immens, i és com amb la quantitat també apareix la qualitat, no? És evident. Però els seus dubtes, sí, són exactament els mateixos que els que tenim aquí. I quan han de tirar endavant una producció dubten igual, i quan han de fer un càsting dubten igual, i no saben si una cosa anirà bé o anirà malament, no en tenen ni idea. És a dir, que tens la imatge aquesta de que els americans saben. Els americans saben el mateix que sabem nosaltres. Ja. Però és sorprenent, no?, que havent-se estrenat a no sé quants llocs no pugui estrenar-se a Broadway. És que es va fer una producció a Los Angeles, però estrenar a Broadway és molt difícil. I era... la meva il·lusió era aquesta, i a la gent que tinc als Estats Units li vaig dir, anem cap a Broadway. A Broadway, si hi ha 40 teatres que facin teatre de text, bueno, hi ha 40 teatres, d'aquests 30 fan musicals. Dels 10 que fan teatre de text, 7 fan revivals, o sigui, fan reestrenes d'obres que ja saben que els aniran bé. Llavors fan allò... La gata sobre el tejado amb Glenn Close. Sí. Coses que saben que... Llavors hi ha una petita opció per entrar textos nous a Broadway, però ells tenen... Sí. 100 autors de teatre importantíssim. Per entrar un desconegut estranger, de fet, l'únic autor viu que ha aconseguit estrenar a Broadway és Yasmina Reza. No ha estrenat cap altre autor no del món no americà anglòfon a Broadway. Vull dir que és molt difícil. És molt difícil. Ja ho entenc. I havia d'obrir un teatre a Barcelona, també? Bueno, és una il·lusió que també tinc, però és molt difícil de fer. Però que continuo intentant-ho. És molt difícil trobar el local ideal, poder-lo pagar, segur. I hi ha hagut dos o tres possibilitats, i alguna encara està viva, però a mi m'agradaria sobretot programar un teatre, perquè a vegades jo tinc aquesta intuïció que tinc per quan escric, de dir això funcionarà, això m'anirà bé, això m'agrada. Crec que també la tinc llegint textos, dius, aquesta obra, això anirà bé segur, saps? Intuïtivament, després t'equivocaràs, no? Però m'agradaria posar-ho a la pràctica, no. Demostrar-me a mi mateix que la puc encertar també triant textos, però tot arribarà. Els actors diuen que quan, no fa gaire, entrevistàvem amb Clara Segura, deia que ella i altres actors de nit i dia, veient els guions, deien, això funcionarà segur. I una mica per aquell principi que he comentat abans, no? I vull continuar llegint com acaba. No? Sí, les bones històries, l'espectador es queda allà per saber com acaben. Aquestes són les bones històries. Si no, què? Ja és una altra cosa, no és ficció. T'interessa, doncs, per altres motius més intel·lectuals, però la ficció, els contes, els aguantem per saber com acaben. Aquesta cultura de les sèries que ens agafa de tots molt, sobretot des de que les plataformes ens han inundat de sèries, està canviant alguna cosa en la manera com l'espectador la rep, el que espera? Està canviant aquí mica en mica, jo crec que als Estats Units ja ha canviat molt i aquí arribarà canviant. Vull dir, la forma de consumir la ficció audiovisual està canviant totalment amb les plataformes. Ara veure sèries ja és una mica com llegir llibres. És a dir, que tu tries en una biblioteca el llibre que vols llegir i altres no els llegeixes. I que dius, aquest cap de setmana, el diumenge a la tarda, tota la tarda llegiré un llibre. Tota la tarda veuré capítols. Una sèrie. No, i això ha transformat i transformarà molt més tant la producció com la quantitat de sèries que es produeixen. Ara hi ha tota una gran quantitat de diners que es poden destinar a produir sèries. Produir sèries és una cosa molt cara, molt difícil, i faltava
doncs, aquesta empenta de les plataformes i a més es produiran sèries diferents, perquè el que fa diferent a les plataformes de les televisions generalistes normals és que a les televisions els interessa l'audiència, perquè viuen de vendre publicitat, i com més audiència tens, més publicitat vens. Les plataformes no, l'audiència els hi és igual, ells busquen abonats, i aquests abonats el que volen és un catàleg, anar a un lloc on sàpiguen, com un Spotify, que no t'ho acabes, que no t'ho acabes. Mm. I llavors les plataformes poden produir sèries diferents, destinades només a un públic molt segmentat, sèries molt estranyes. Llavors tindràs com a guionista la possibilitat... Sí, sí, que igual que tens jazz, música clàssica i no sé què... Doncs, de fer històries que aquí, per TV3, per Televisió Espanyola, per Antena 3, no podries fer. Es perd alguna cosa amb el fet que ja no hagis d'esperar una setmana pel següent capítol? Jo crec que això es mantindrà. És a dir, les telegeneralistes continuaran fent ficció, que s'emetrà cada setmana, però molt poca. Cada vegada en faran menys. I... perquè no podran competir amb la capacitat de les altres de produir? Sí, perquè és això, la manera de consumir ficció ha canviat. Es desplaçarà cap a... Es desplaça cap allà, igual que la manera de consumir música ha canviat. Però la història aquesta de la novel·la per entrega, sí, que hagis d'esperar una setmana, sí, per veure una sèrie, es anirà mantenint. A vostè li creu com a creador que se li mengin els capítols un darrere l'altre un diumenge a la tarda? No. No li agradaria que tinguessin una setmana d'anar pensant en... No, m'és igual, vull dir, la manera com tu les construeixes i això, i a més, és això, vull dir, quan tu consumeixes en una plataforma, doncs ara veus dos capítols, igual estàs 10 dies que no pots veure més, sí, perquè no tens temps, i t'ho fas tot, o igual fes un marató, de dir, vinga, aquest cap de setmana no tenim res a fer, anem a veure 15 capítols de no sé què. És diferent, la manera de consumir és diferent, i jo crec que la ficció cada vegada més la consumirem aquí, i a les televisions generalistes veurem coses en directe, per dir-ho d'alguna manera. Informatius, concursos, esports, programes, els coses... Els esports també estan emigrant cap a les plataformes. També, ara sí. El catàleg, com si diguéssim. Avui he llegit que Champions ha mobert, ja no en tenim. Aquesta temporada que ve serà l'última. Serà l'última. Digui'm un parell de sèries bones que vostè no es perdi mai. És que... O algunes que les hagi vist totes. Ja, jo he disfrutat molt veient Narcos. Per? Jo crec que pel morro que tenen amb explicar les coses amb aquella violència i amb aquella crueltat, i perquè el personatge és apassionant. El personatge del Pablo Escobar és un personatge immens. Què més he disfrutat? Que si tires cap enrere, jo soc autor de comèdia, i les comèdies m'agraden molt, i clar, jo recordo Hotel Fawlty, que per mi és com l'homàs de la comèdia, Els Joves, i m'encantaria poder escriure aquestes coses. I una de les coses que em falten és poder escriure una sitcom, m'encantaria. I espero que amb les plataformes algun dia ho pugui fer, perquè amb les televisions generalistes és un format que ja no volen. Yeah. Monty Python, doncs, veig que... Sí, hombre, Monty Python és... A BTV crec que ara ja no ho fan, però l'any passat, de matinada, anàvem passant el Flying Circus, les coses que feien ells per la tele, és una meravella. O sigui, aquell humor absurd, llançat cap al no-res, però superintel·lectual, és... El més difícil amb aquesta feina és tenir un estil. I quan el trobes, a partir d'aquí, tot va bé. I ells tenien un estil. I a més un estil que no pots copiar, perquè eren ells. Quan fas una cosa cap a aquesta banda, dius, això és Monty Python. És tan especial que és com Gaudí, saps? Gaudí, sí, sí, l'arquitecte. Sí, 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 sí. Ningú pot construir com Gaudí, perquè és tan raro que si tu fas alguna cosa que s'assembli a això, és Gaudí. On està la comicitat? Què fa gràcia? La sorpresa fa gràcia. Jo sempre dic que l'humor i la por són coses molt semblants, i aquest moment de sorpresa, jo quan escric comèdia, quan he de fer una rèplica, intento fer això, dic, aviam, ara aquí l'autor fa una pausa, o l'actor farà una pausa, i tothom mentalment imagina què li contestarà. Llavors la meva feina és buscar una cosa que els sorprengui a tots. O sigui, sortir per una banda que ningú s'espera. Aquest efecte sorpresa... És com el bot a la cadira quan ve l'assassí. És com el de la por. S'assembla molt, s'assembla molt. I llavors buscar la sorpresa... Per això l'humor absurd funciona molt bé, perquè l'humor absurd es basa en la sorpresa total constantment, perquè res té sentit. I això és molt divertit. I l'humor ha d'anar una mica per aquí, de
treure-li el sentit lògic a les coses, és trencar la lògica, sortir per una banda que ningú s'espera, i això és divertit. Hi ha bones idees en un tant les notícies, un diari? Sí, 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 hi ha bones... Sí, jo utilitzo la realitat per fer ficció, no pots utilitzar una altra cosa. El que passa és que només són idees, les has de reelaborar, perquè normalment la vida real no té gaire interès dramàtic. Llavors tu has de construir alguna cosa perquè tingui interès. La ficció ha de tenir sentit, la vida no té sentit. A la vida passen coses realment absurdes. En canvi, quan tu vas a veure ficció, tu vols que les coses tinguin un plantejament, un nus i un desenllaç, que les coses les entenguis. El procés no té alguna cosa de sèrie? Sí, jo crec que s'està construint un relat. Si hi ha uns protagonistes, un relat, estan passant coses. Ara volem saber com, allò que dèiem del com acabarà, no? Ara el final de temporada de l'1 d'octubre, com si diguéssim. Sí, no? I també hi haurà sorpreses. El 9-N. També hi haurà sorpreses. Hi haurà moments de comèdia. Això li deia, no? Sí, sí, però és això. Tu vas vivint la realitat i de vegades no entens per què les coses passen una darrere l'altra. Això, al passar-ho a ficció, si nosaltres després passem el procés a ficció, ho hauríem de construir de tal manera que li trobéssim el sentit a tot. I a vegades en la realitat això és difícil perquè la realitat les coses no tenen sentit. Prens decisions de forma involuntària o involuntària o sense pensar-hi massa o perquè les coses et porten cap aquí, no? Però sí, sí, en el procés hi ha bons personatges, hi ha situacions divertides, però com els serials a vegades s'està fent llarg, s'està fent pesat. I dius, va, ja que acabi. Ja. I quin seria un final feliç? No, depèn per qui. Dir, els finals de la sèrie són molt complicats. Al final de Nit i Dia hi ha molts finals possibles que has de triar. I en aquest final jo crec que cadascú triaria el seu. Quin serà el de la realitat? Puh, ja ho veurem. Ja. Però jo tinc la sensació que en el nostre món mai passa res. En el nostre món, què vol dir? En el nostre món, en la nostra societat, en una societat democràtica i civilitzada, on no estem en conflictes bèl·lics... No estem a l'any 36, diguéssim. Ni estem sota una tirania, ni coses d'aquestes. En realitat, mai passa res. És a dir, les coses no canvien excessivament, per sort. És a dir, que si a Catalunya d'aquí un any és independent, o si Catalunya d'aquí un any no és independent, no canviaria gaire. La teva vida, la meva. Ja. En canvi, potser a Madrid no ho tenen tan clar, això, eh? Perquè ho presenten com un cop d'estat o com un drama, no? Sí, perquè... Bueno, ara jo he estat a Cuba fa poc, deixar anar una colònia, per dir-ho d'alguna manera, és una cosa que per un imperi és molt difícil. I allà van estar 150 anys en guerra. Vull dir, no la deixes anar de cap manera. I llavors, aquí, clar, nosaltres volem ser independents sense fer cap guerra, sense fer cap violència, simplement... Bueno, és el que tocaria al segle XXI. No? Sí, però potser seria el primer cas en la història, no? Està bé ser els primers amb alguna cosa. Ja. És veritat que, i amb això acabo, és veritat que tot ja ho van escriure els grecs i Shakespeare? Sí, sí. Després estem fent canvis de situació, canvis formals, canvis de vestuari, però tu... queda molt poc, però gairebé he llegit tot Shakespeare i dius, i ara què? Saps? I ara què? Perquè totes les històries estan allà. I és que les històries sempre són iguals, sempre són iguals. Canvien determinades coses, però hi ha quatre impulsos naturals que són els que s'expliquen sempre, i canvies l'embolcall, però sempre estàs explicant el mateix, que són les passions humanes. Això és l'únic que ens interessa. Idea per una sèrie. Digue'm. Shakespeare apareix el 2017 i ha de treballar per HBO. Què passa? Faria el mateix, canviar el vestuari. I tindria un gran èxit, també. I tindria un gran èxit. Perquè el bo de Shakespeare, o sigui, el que diferencia Shakespeare de qualsevol altre és que literàriament té una gran alçada i teatralment té una gran alçada. Són dues coses que molt difícilment van juntes. Trobar altíssima literatura
i altíssima qualitat teatral. És el concepte i el ritme. Sí, que és històries apassionants, amb personatges apassionants, que t'enganxin, i al mateix temps... Ben parlades, ben... L'alçada poètica que té ell, això és, bueno, és impossible. Jo, com que sé que l'alçada poètica no hi puc arribar de cap manera... Es dedica a l'altre. Dedico a l'altre, et dedico a fer històries apassionants. Ha entrat mai en el seu cervell, se l'imagina, com duria ser això? Shakespeare escrivia per guanyar-se la vida. Jo per això al principi era això. Shakespeare tenia una companyia i escrivia... Pels seus amics, bueno, pels seus treballadors. I a vegades a les obres de Shakespeare veus personatges i dius, i aquest personatge que surt aquí i després no et surt i no té res a veure amb la trama. I és perquè tenia un actor que l'havia de fer sortir i li escrivia alguna cosa per fer-lo sortir. I eren obres que duraven tot el dia. Anava allà la gent i s'estaven tot el dia, després anaven, paraven fent unes cerveses, l'obra continuava, els havia de mantenir l'atenció permanentment perquè si no li marxaven. Què feia ell? Fer bé la seva feina. Després tenia la sort que era un poeta, que era un gran poeta, però el més important és que feia molt bé la seva feina de dramaturg, de tenir a la gent enganxada fins al final. Perquè havia de pagar unes nòmines. Digues. Havia de pagar unes nòmines, havia de guanyar la vida i depenia de la gent que el venia a veure. Jordi Galceran, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Totes aquestes històries a propòsit de caçar històries. I a vostès també moltes gràcies per haver-nos vist. Com sempre, si volen deixar-nos algun comentari, serà benvingut al peu de la finestra on han vist aquesta entrevista. Fins una pròxima ocasió.